I quin consol de bres, quina tendresa per a sempre que allarga els vostres braços, o mar en el dolor innumerable, estès des de la mort, cos que no passa o llum germinadora i gest encara. Oh, més acte que centra en sa nuesa l'eternitat del fang de tots els homes. Déu viu, Déu fix obert cara a nosaltres, el vostre fill és més redós, més vida, així, vetlant-li vos el son dolcíssim, més pregonesa i més carn i os dels nostres. Nafra, nafra, ho sabeu, la plena injúria, la sang que es vessa lenta i necessària, tanta amargor predita, renovada, mare o sanglot volgut per redimir-nos, entre les vostres mans serenes queda el pes de l'agonia consumada, i aquest silenci nostre, preca penes, més enllà de les coses, fent-se súbit revelament de certitud o gràcia. Cada veu que es perdia va trobant-nos, oh, veritable cor, acollidora, per nosaltres només, per la promesa que ens fou donada des del primer dia, pels pecats que inventem entre nosaltres, en vos vens infinita la sofrença, la pietat sincera, aqueixa llàgrima, la terra cessa sota el tall d'una ala. En vostra passió també la nostra i l'alta claredat de l'esperança.